una presentació, jo tenia una idea perversa muntada, però que amb la improvisació he perdut, i aquí no hi llegeixo res. La tercera de baja seguida. Simplement per donar-vos un recordatori del que és música nacionalista. Una cançó d'un grup que es diu Leonard Skinner, de 1974, i que és el himne oficial, és una música, una cançó extraordinàriament dretana, que és l'himne oficial de l'estat d'Alabama, de la part blanca de l'estat d'Alabama. Cracker. Singing songs about the Southland. Esto, aquest és senzillament un exercici de demostració que era una manera de despertar i indicar que estàvem presentant, ho estic fent fatal, presentant el llibre que entre molts dels presents hem organitzat. Aquesta és la portada que Mariona Lloret i jo vam fer, però resulta, també té a veure amb el tema de música, que hi ha un senyor que té totes les variacions. Això és la bandera francesa al revés. No és la bandera francesa, és la bandera d'Utopos, enlloc. Però hi ha un senyor que té totes les possibles variants de la bandera francesa amb copyright, amb tots els possibles símbols al blanc. I per tant, això s'hi ha hagut de canviar, i el que és ara la portada del llibre és, com a mínim pel moment, aquest. I això es pot trobar online, si no queda tapat, i és el resultat d'un encontre que vam fer aquí, en aquesta mateixa sala, fa aproximadament un any i mig, potser dos anys, sobre el tema de música i nacionalisme. Érem aleshores extraordinàriament solitaris. Recentment acaba de publicar-se en Comares, em sembla, un llibre sobre himnes, també d'un encontre, un llibre sobre himnes i nacionalisme a les Espanyes, que acaba de sortir, ha sortit fa setmanes. I el nostre plantejament era molt senzill, comptàvem amb gent de molta qualitat, com José Avinyó, aquí present, que és a dir, porta, jo crec, des d'un punt de vista estrictament universitari, el programa Senyera de història de la música a Barcelona, i per això li hem demanat que vingués avui, però també altra gent aquí present han treballat sobre música i nacionalisme amb la idea de que com és que no podem escoltar el passat. Si en aquests moments, amb canvis fins i tot en la manera d'imprimir, es dona per suposat que podem veure el passat. Si es combina una narració històrica, una narració sobre el que fou, d'alguna manera, amb imatges que ens ajuden a entendre aquest passat. Però això és mut, no té so. I si pensem en les nostres vides, molt sovint la música té una capacitat de recuperació gairebé tan poderosa com l'olfacte, és a dir, són coses que immediatament et retornen a un lloc, a un temps. I en canvi, la narració històrica és absolutament insonora. Doncs pensàvem, i pensem els partíceps, que això s'ha de corregir, i s'ha de corregir d'una manera activa i passiva. Passiva, treballant el tema de música i nacionalisme, per exemple, de política i música, com una forma directa d'abordar la problemàtica de la història més senzilla, en clau musical, però també amb un altre element, i això ja afecta la natura d'aquest llibre, que és que un llibre digital amb música té un avantatge que un llibre en paper no té, que és que es pot posar, tenint en compte qüestions de drets,
versions musicals de passatges o parts d'obres musicals que estan sent comentades. I, per tant, el lector pot també passar a ser auditor, pot també passar a escoltar el que està sent comentat i no necessita conèixer dos idiomes. És a dir, no necessita poder llegir solfeig, no necessita poder llegir la música i reproduir-la al cap, sinó que, al no fer-ho, pot escoltar-la. I, per tant, una cosa que d'alguna manera sembla un desavantatge es pot convertir en un avantatge. I amb aquest esperit hem fet aquest llibre. No tothom que va participar a les jornades va poder trobar el temps per a fer el conjunt de l'obra, però tenim una representació variada i és això el que ara comentem. Com hem de parlar tots molt poc, perquè com som molts, si no la cosa s'allargarà indefinidament, cedeixo ara mateix la paraula al professor José Aviñoa, que, insisteixo, és no solament un partícip, sinó un privilegi tenir-lo aquí avui. I no estic sent educat, com ara crec que veureu. Bé, gràcies. Evidentment que no està sent educat, però a mi els elogis sempre em posen més nerviós del que sembla, perquè la veritat és molt diferent. En qualsevol cas, quan em van demanar de participar en aquest projecte, doncs em va semblar molt atractiu per dos motius. Un és evident, doncs, perquè sóc un defensor a ultrança de la interuniversal i inuniversitarietat, que no es practica massa, i que era la manera d'establir contacte que ja ens havia unit en algun moment com a membres d'un tribunal en el professor Enrico Zelay i la UPF, que segurament sabeu, doncs és un referent de moltes qüestions a Catalunya. I la segona és aquesta de treballar sobre el nacionalisme. Voldria dir, també tot molt breu, que aquest tipus d'activitat, ahir justament, les casualitats són ben curioses. Parlava amb professors de departaments, jo soc d'història de l'art, parlava amb departaments d'història, de geografia, per coses que ara no venen al cas, i em meravellava de com, vivint en el mateix edifici i coneixent-nos per diverses coses, solem ignorar el que fa el professor del costat. Ho solem ignorar, sí, aquell parla d'això, però quan dius, bueno, exactament què estàs fent? I en la major part dels casos coincidia que estan dirigint projectes i la direcció, o participant en projectes, jo crec que la millor manera de donar resultats i que no sigui veritat aquest aforisme que circula en els medis universitaris, que els que investiguen de debò són els químics o els bioquímics i que els que fem aquestes coses del món de la cultura passem el rato, és que després d'haver fet debats de diversos nivells, entre altres, un simposi, i això es converteix en una publicació que té la difusió que ha de tenir una publicació. I aleshores jo trobo que això doncs, és la manera de debò de contribuir al que se suposa que és la investigació, que és, diguem-ne, oferir les teves recerques en el món de la ciència universitària i la ciència en general. Dit això, com que s'ha de ser molt breu, jo diria que em va fascinar la possibilitat que els responsables de la publicació em van dir de seguida que sí, de ser alternatiu, que a mi és el que m'agrada. És a dir, sortosament en l'àmbit acadèmic el terme nacionalisme ja està molt clar i molt definit i doncs no cal explicar-lo. Doncs anem a veure'l d'una altra manera. Anem a veure'l des de la manera que justament l'exemple que poso darrerament és utilíssim perquè és actiu totalment, que és com la música pot servir de tapadera, la paraula no és massa catalana però s'entén de seguida, per activitats paral·leles, en alguns casos, al que m'estic referint és evident, delictiu, el cas Millet. Però no era aquesta la meva intenció. La meva intenció era mostrar que el nacionalisme
és pintar la recuperació de materials populars en el camp concret nostre de la música i normalment amb l'excusa, l'alibi de anem a salvar el país. Quan en realitat això respon a una motivació que en la música, i em sembla que en l'art i en la literatura sempre és així, i és que el senyor que escriu o que compon o que pinta sempre acaba pintant, component i escrivint el que ell ha viscut. És a dir, que li surt al país sempre. I per tant, jo no sé si els meus companys m'ho discutirien ara, potser no és el moment, però en aquell moment va semblar interessant de dir, escolta, el nacionalisme és una excusa. El nacionalisme n'hi ha sempre. Hi ha un període de la història que això es va accentuar més. Val. Doncs anem a veure com i per què va sortir això. Per què es van fundar institucions? Per què es va considerar que havia de venir a Barcelona gent important per modernitzar el país? I es va aconseguir, això és el resultat, però també hi ha uns altres perquès. Em va semblar molt interessant en aquells moments la intervenció, per altra banda, la definició del terme en el llibre està molt ben feta pel meu company aquí present, de la Universitat de Saragossa, que fa un article científic molt seriós i molt ben anotat sobre l'extensió del terme nacionalista, nacionalisme. Per tant, jo em podia permetre l'excusa de dir, bueno, doncs, com que jo he treballat molt aquest tema durant molt de temps i d'alguna manera això em permet veure doncs, que el terme ha estat també una excusa per altres coses. I bé, doncs, com que això sempre són esglaons d'una escala que no té fi, doncs se suposa que aquesta aportació permetrà pujar un esglaó, no la meva només, sinó tot el llibre, per suposat, i doncs, que d'aquí a no gaire doncs, hi hagi algú que recuperi aquest material i discuteixi, no?, aquestes coses que són més d'opinió que d'aportació de dades i, per tant, anem contribuint al debat, que és el que es tracta. Que en el món de la música, lamentablement, de debat no n'hi ha massa. I va bé que n'hi hagi, perquè el debat sempre és fructífer i dona resultats. I ja està. Doncs agrair a la Universitat Pompeu Fabra que m'hagi permès, per mi és un honor, no, això que ha dit l'Enric no us ho creieu, que m'hagi permès col·laborar amb el seu equip de recerca en aquest cas puntual i bé, tenim altres projectes que donaran lloc en el futur a altres realitats. Moltes gràcies. Així ho espero, així espero que continuem. Jo, com anem ràpidament, dono el pas a un dels contribuents més aparentment heteròclits del projecte, que és Marcel Farinelli, que és historiador, però també és músic, i va fer un treball d'una temàtica, entre cometes, sorprenent. Bé, sí, jo dels que han participat al volum, diguem que sóc el més outsider, així podem dir. Vull dir, formava part jo del Grains quan vam començar a parlar d'aquest tema, però la música en principi, jo encara estava fent la meva tesi doctoral, o encara no, diguem, no era el tema central de la meva investigació com a doctorand. I, però naturalment, quan he sentit els companys del Grains, l'Alfonso sobretot, que començàvem a parlar de l'encontre i després del llibre, naturalment m'he entusiasmat perquè, com diu Enric, a part d'historiador, soc músic o tinc una gran passió per la música. I llavors he decidit que era l'ocasió per poder explorar un camp que em semblava nou, que em semblava completament no massa explorat personalment, però també no tenia jo massa coneixement d'aquest camp de la musicologia, perquè evidentment no es pot parlar, no?, d'història de la música o encara és un camp que no existeix. Però m'ha semblat un tema molt inspirador. Jo com historiador m'he interessat d'insularitat i de nacionalismes i sóc un historiador contemporani. I la meva passió per la música, tinc una gran passió per la música jamaicana des dels anys 50 fins als nostres dies. I llavors allí he vist un tema en el qual jo podia unir dos vessants,
la vessant de l'historiador, la vessant de l'apassionat per la música i la vessant també de l'investigador interessat en la insularitat. I la meva contribució, diguem, al volum és, com dic, no sóc un musicòleg, però m'ha semblat de poder entrar en una temàtica central, que és, diguem, tractar la música com un element que ens ajuda, primer de tot, a entendre un període històric, la seva cultura, a donar pistes per entendre més bé el context social, el context polític, el context cultural d'un fenomen històric o d'un període que estem estudiant. Però també, com en el cas dels nacionalismes, en el cas que he tractat jo en aquest volum, en el cas de Jamaica, també com un element de canvi. O sigui, la música ja no com un contorn, no com un element que dona més pistes sobre aquell context històric, sinó també com un element que porta el canviament, que pot funcionar com un agent, diguem, un motor de la història. En el meu cas he estudiat com la música o les músiques, diversos tipus de música, de ritmes i de gèneres que són sempre al voltant de Jamaica, música caraíbica, música afroamericana, han pogut funcionar com motors del canvi polític. És quasi impossible explicar els canvis que passen a Jamaica als anys 70, quan es passa d'una política més conservadora cap a una política, hi ha un canvi de règim, de partit polític, una política més socialista amb un, diguem, amb l'ull posat en Cuba. Tot això no es pot entendre si no s'entén el canvi cultural que passa sobretot als barris perifèrics de Kingston, la capital de Jamaica, sense entendre el canvi que és aportat per la invenció dels gèneres que més coneixem com jamaicans, ska, rocksteady i música reggae. I es tracta de músiques que tenen una important component cultural i polític i espiritual també. I diguem que la meva contribució va en aquesta direcció, o sigui, no només una música que t'ajuda, dona elements per entendre més bé la cultura d'aquell moment, sinó també per entendre el canvi, o sigui, el ball, els locals on aquesta música es tocava, sempre estem parlant també de música que es reprodueix amb discos de vinil, no estem parlant de concerts en directe, estem parlant de locals de balls, és impropi perquè és a l'aire oberta, però són activitats que expliquen, si ens fiquem amb la lletra de les cançons, amb les modes del moment i també amb finalment la ideologia i la militància política de les persones que anaven a aquestes velades musicals, llavors entenguem millor el canvi polític que ha passat a Jamaica i també podem entendre més bé el pes que té la música dins de la societat. Perquè, repeteixo, la meva sensació al principi de començar aquesta avventura que m'ha portat a fer aquest capítol era la percepció de que la música, per l'historiador, era com a molt un accessori, com a molt es pot citar l'aire d'una òpera per parlar del nacionalisme en un moment d'una... Parlem d'Itàlia, parlem de Verdi, per exemple, però més enllà no veia jo que la música tenia una importància per l'historiador i crec que amb aquest volum també podem reivindicar la importància de la música com motor de la història, com una com la literatura, per exemple, un camp que s'hauria d'estudiar més, els historiadors s'haurien d'estudiar més, però tornem al problema que el paper, com s'explicava en el llibre, no parla, no canta, no sona. I llavors aquest llibre també em sembla una gran innovació perquè finalment, personalment, ha estat una gran satisfacció poder posar notes musicals, vull dir, una nota a peu de pàgina que és en realitat l'enllaç a una cançó. I això crec que és una evolució important perquè... per l'editoria en general, per el nostre treball. I agraeixo realment tot el Grens per haver-me donat la possibilitat de participar en aquest volum. Gràcies, Marcel. Ara parlarà Alfonso Colorado, que és en molts sentits l'inspirador del llibre. El llibre va sortir de...
llargues converses entre Alfonso i jo. Ell continua treballant, ha de treure un altre llibre, en principi en format semblant, sobre la música del segle XX mexicana, i ell farà Cluenda, i després, com he dit abans, Mariano Lloret ens explicarà a tothom amb facilitat com localitzar el llibre, com baixar-lo. Gracias a todos ustedes por estar aquí, por los participantes, en fin. Hoy es la culminación de un esfuerzo muy largo, ya de varios años de trabajo, de un evento académico primero y ahora de una publicación. En 1922, Aldous Huxley señalaba en una prensa, apareciendo en un periódico de Londres, que le parecía que la reciente marcha de las camisas negras hacia Roma podía verse prefigurada en Enrico Caruso. Estaba oyendo en la sala de su casa un disco y señalaba que le pareció en ese momento muy claro que la pasión y la fuerza como distintivos del arte italiano a lo largo de los siglos anteriores, en la pintura, en la escultura, había estado ausente de la música y que había sido esa la nota dominante en las últimas décadas. Y señalaba que, en su opinión, la cuestión dominante en el fascismo era justamente esta búsqueda de pasión y fuerza. Desde luego yo no voy a decir si estaba acertado o no en su juicio, sino me parece importante señalar esto como un tipo de ejemplo de los dilemas que puede haber al escuchar música, de cómo algo puede estar presente de muchas maneras, que va la presencia política mucho más allá de la música expresamente política. Y justamente este libro tiene como punto central explorar esa variedad. La música no está únicamente en la música expresamente política, en cuestiones como himnos y canciones patrióticos, de partidos, etc. Y ese punto de variedad está presente de entrada porque en el pentagrama político hay musicólogos, ¿sí?, pero también hay historiadores, hay sociólogos, hay filólogos y hay también ejecutantes de música. Por ejemplo, hubo un recital al final de las jornadas en 2014 aquí, donde se interpretó un programa de música nacionalista para voz y piano. Por otro lado, hay también variedad de entrada, y esto me parece muy importante, en el acercamiento a los géneros. Está la música clásica, pero también está el reggae, está la música hecha por coros en Cataluña, esta tradición coral muy importante que hay aquí, y hay también zarzuela, en fin, esto es muy variado. Y esto me parece fundamental porque muchos de los acercamientos, diría incluso que la mayoría, acercamientos a los temas musicales se definen en primer lugar por el género y pocas veces se establece un diálogo entre estos. Además de la variedad, me parece interesante que hay una serie de prejuicios que son dominantes también muchas veces en los acercamientos a la música. Un poco como lo que señalaba José Aviñó ahora sobre esta falta de diálogo en sedes, pues también ocurre algo así muchas veces al acercarse a la música. Por ejemplo, es significativo que en la cultura en lengua académica, en lengua española, el estudio de la música desde un punto de vista político, social, económico, sea muy parco. Algunos de los textos que uno puede encontrar la consideran a la música una especie de apéndice de algo que puede ser más o menos ilustrativo, pero no se le concede mayor importancia. En el caso de los musicólogos es muy común que trabajen sobre todo a partir de un género, porque el acercamiento muchas veces predominantemente sigue siendo formal. Entonces una canción popular o un himno puede ser en términos musicales muy sencillo, entre comillas, y por lo tanto no amerita el tipo de análisis que puede hacerlo otro tipo de obras. Y en el caso de los etnomusicólogos, por lo menos, por ejemplo, en el contexto que conozco más en México, es una disciplina musicológica muy militante, se entiende que se tiene que estudiar básicamente la música tradicional y popular, y que estudiar algo, por ejemplo, como la ópera, la música clásica, pues es contrario a esta disciplina porque es la música de la burguesía
y de los enemigos. Entonces se tiende a marginar. Y de alguna forma, estoy simplificando mucho en lo que acabo de decir, desde luego, pero me parece que estos elementos, estos prejuicios, gravitan sobre el acercamiento a la música. Y aquí justamente en esta publicación se busca cruzar esas barreras y establecer un diálogo. Como señalé, el libro es muy variado, entonces hay acercamientos, por ejemplo, desde lo conceptual, como es el caso del profesor Carreras, de la Universidad de Zaragoza, que está aquí presente, le agradecemos su presencia, que justamente antes de empezar en esta tremenda discusión sobre música y nacionalismo, empieza por decir, antes de entrar en ella, habría que ver cuál ha sido la historia de la palabra y del concepto de música, nación, música y nacionalismo, y es sorprendente la variedad de cambios que ha habido en estas ideas, conceptos y palabras en los últimos dos siglos. Nos da una idea de lo importante que es definir los términos de palabras tan comunes en nuestros días, como música y como nacionalismo, antes de empezar a estudiar estos temas. O el texto del profesor Aviñoa, que muestra la importancia capital de la música, del estudio de la música y en general de la práctica musical en la conformación política de la dinámica del nacionalismo en Cataluña. A tal grado que al terminar de leer ese texto, uno se da cuenta de que si no se toma en cuenta esta dimensión musical, no se puede entender la actual discusión política sobre este tema. O en el caso de Marcel Farinelli, de entrada, por ejemplo, le da la vuelta a una música que es casi oficialmente una música de lo cool, de lo feliz, que es el reggae, la proyección internacional, mundial que ha tenido este género musical, y él se encarga de ver sobre todo lo que ha ocurrido a nivel interno en la isla de Jamaica y muestra cómo una música que puede sonar en las antípodas del nacionalismo y de lo politizado, también tiene esto en el centro. Termino recalcando un elemento que me parece central, que es el hecho de que este libro es interactivo, que los autores mencionan ejemplos musicales que uno puede escuchar de inmediato a través de videos, y que esto hace el libro de alguna forma democrático porque no se necesita formación musical, como muchas veces ocurre evidentemente cuando hay un pentagrama en un texto, y esperemos que esto sea de gran ayuda para el lector. Entonces, esta publicación muestra cómo, de la misma manera que el estudio de la música no es patrimonio de los musicólogos, que no es necesario saber solfeo para hablar sobre música, ¿sí?, que puede estudiarse de muchas maneras, de la misma manera que desde luego un musicólogo no solamente hablará de cuestiones formales, sino de políticas sociales, históricas, antropológicas, así que esperemos sobre todo que ustedes le echen un vistazo a este libro. Y, un vistazo y una escuchada. Y una escucha, exactamente. Pues gracias a todos ustedes. Ahora, como dije, Mariona Lloret nos recordará las diversas maneras de poder acceder al texto. Bien, hola a todos, muchas gracias por venir. Me siento como una mujer del tiempo. No, está bien, se pasa nada con el mouse. Gracias. Bien, yo me sumo a todo lo que se ha dicho hasta el momento. Yo creo que este libro es muy innovador, sobre todo yo no vengo para nada de la historia de la música o de la musicología, por tanto soy testimonio de que, soy música, no ejerzo, pero he ejercido. En cualquier caso, es un libro que se lee muy bien, es interesantísimo y la innovación tecnológica es evidente. Entonces es muy sencillo entrar, simplemente tenéis que ir a la página web, si os lo queréis apuntar, de grens.wibly.com, vamos a ir aquí, que es básicamente la página web de nuestro grupo de recerca, ¿por qué hablo en castellano? El grupo de recerca en Estats, Nacions y Sobiranías, el GRENS, de aquí de la UPF.
Aleshores, bé, aquí, si voleu, de pas, li podeu fer un cop d'ull al nostre grup per veure què fem. Simplement anem a publicacions i aquí mateix apareix. Aquí tenim tota la sèrie de publicacions online que hem realitzat amb el grup de recerca, bàsicament sobre temes de federalisme. I aquí mateix el veieu, no? L'hem penjat amb ISO, que és una plataforma que funciona molt bé per llegir a través de l'ordinador, que ja sabem que llegir PDFs és una mica engorrós a vegades. Aleshores, bé, aquí hi anem. O si no, també hem posat el PDF més tradicional per tal de fer la lectura d'abans. Aleshores, aquí he pensat que potser interessaria veure l'índex perquè poguéssim veure la varietat de gèneres i de temàtiques que es tracten. I també, com comentava l'Alfonso, un dels avantatges d'aquest text és que, com veieu aquí, hi ha tota una sèrie d'enllaços en els moments pertinents del text per poder escoltar a la vegada que llegim. Aleshores, simplement cliquem aquí, s'ha de tenir connexió a internet, lògicament, i per tant, doncs, així rutlla el text. I ja està, bàsicament aquesta és la manera com entrar. Si algú té algun dubte o alguna pregunta o teniu problemes d'accés, podeu consultar podeu contactar-nos a nosaltres aquí a través del contacte i us ajudarem en tot el que puguem. I gràcies. Enfatitzo que Mariona ha estat una articuladora i contributora, una autora del llibre, i entre Mariona i jo vam fer, amb major o pitjor encert, però vam fer l'enquadrament de les seccions del llibre i el muntatge del llibre i els textos que enquadren les diverses parts. Tenim alguna gent, alguns assistents privilegiats i partíceps a l'encontre, com precisament el professor Carreras, doncs em semblaria de nul·la educació no invitar-li a comentar si vol, si li ve de gust, i si, tampoc forçar-li si no li ve de gust, però vull dir que la seva presència és prou significada com perquè tingui no solament dret de presència, sinó dret de veu. Si em permets una nota a peu de pàgina... Sí. Quan he parlat jo no l'he dit el nom i el cognom, no és rivalitat acadèmica, és que per nosaltres, pel gremi, és el Hansi. I m'ha semblat que en un acte acadèmic estar aquí entre nosaltres el Hansi era com poc educat, però és Juan José Carreras, entre cometes, Hansi. Bueno, simplemente agradecer la invitación. Venía efectivamente con el interés y la ilusión de ver que efectivamente este proyecto que ha tenido pues un recorrido muy largo pues llegaba efectivamente a su final, y esperemos que todo final además sea un principio, ¿no? Y lo que me parece fundamental es lo que sea subrayado aquí, ¿no? Que sea efectivamente una publicación interdisciplinar, que sea de consulta muy sencilla y muy fácil y universal en tanto en que se tiene acceso a la red, y que eso debiera permitir efectivamente llevar un tipo de reflexión y un tipo también de colaboración entre las humanidades y sobre todo la historia y la música en este caso, que en otros países quizá está más avanzado y que aquí está todavía, digamos, en una fase inicial, ¿no? Pero muy, muy interesante y muy prometedora. O sea que mis felicitaciones a los editores, porque, bueno, algunos que hemos editado libros, ¿verdad? Sabemos que es un trabajo que lleva muchísimo tiempo, ¿no? Y que uno se acuerda de los editores cuando las cosas no funcionan, ¿no? Pero cuando funcionan se da por sobreentendido, ¿no? que tiene que funcionar, ¿no? Entonces, agradezco extraordinariamente el trabajo y felicito realmente a los editores. Gracias.
Agradezco al profesor Carreras no sé cómo decirlo, casi diría su aprobación, a lo que es su propia obra también, al ser él un partícipe. Y dicho esto, pues abro la sesión a quien quiera preguntar o comentar, si es que alguien quiere, si es que algú vol, que somebody wants to, en cualquier idioma de la casa, hacer reaccionar ante el pentagrama político. Bien, pues si no hay mayor reacción, todos los que hemos hablado agradecemos muchísimo la asistencia de los que han venido y desearíamos mucho que su silencio no fuera el silencio de la no lectura, sino que utilizando el boca-oreja corriera la voz respecto al libro y el libro tuviera lectores y auditores. Y con eso pues les doy a todos las gracias y cerramos la sesión.